L'inici de la quarta fase d'excavacions al jaciment del Pati de les Monges a la Seu d'Urgell ha deixat al descobert part d'una torre que formaria part de la muralla medieval. L'aparició en les darreres actuacions de dues muralles amb diferent amplitud fa que els arqueòlegs treballin amb la hipòtesi de que l'extensió de la Seu baix medieval podria ser més gran del que es pensava fins ara. L'any 1466 es parla de la possibilitat de reduir el perímetre de la ciutat perquè la ciutat ha quedat, des del punt de vista demogràfic, molt tocada. Venim de la Peste Negra, venim de diferents guerres, venim de la Guerra Civil Catalana, que sabem que la Seu afecta de forma molt contundent, i es parla de reduir el perímetre de la ciutat. Reduir el perímetre de la ciutat bàsicament vol dir fer-la més petita. I és un document que fins a un cert punt s'havia deixat com a stand-by, perquè clar, no teníem proves materials de que realment s'hagués fet això. L'excavació també ha localitzat dos forns ceràmics adossats a la muralla que confirmarien una tradició terrissaire a la ciutat. L'Ajuntament preveu continuar fent petites campanyes en el jaciment durant els següents anys. Crearem una taula on ens podem trobar historiadors locals, el Carlos Guàrdia mateix, l'Òscar Auger, per saber què hem de fer amb aquest jaciment, com li traiem profit a nivell patrimonial, com apropem també a la ciutadania, com es conserva. El jaciment ha permès conèixer l'evolució urbanística de la Seu d'Urgell des del segle XIII fins gairebé el segle XX.